L'alcalde de Salou, Pere Granados, ha anunciat per sorpresa al ple de novembre que l'empresa Hard Rock paralitza les actuacions que estava duent a terme per tirar endavant el complex turístic als terrenys del CRT. El batlle salouenc culpa directament la catilla de mala gestió del govern de la Generalitat a l'hora de facilitar els tràmits perquè fos una realitat. L'anunci arriba un mes després que es filtrés a la premsa un informe del Departament d'Acció Climàtica que concluïa que Hard Rock no complia amb els requisits ambientals i obligava a introduir noves modificacions per tal d'aprovar el pla director urbanístic. Hoy, el inversor ha paralizado las acciones. Esa es la noticia, esa es la triste y preocupante noticia. Y a eso nos han abocado y a eso nos han llevado el gobierno actual catalán. A una paralización de una inversión de 700 millones inicial, de creación de muchísimos puestos de trabajo. Granados ha manifestat que es tracta d'una pèrdua per al territori, sobretot per tal d'assegurar, diu, contractes laborals de llarga durada fomentant la desestacionalització turística. L'alcalde ha anunciat que Salou vol liderar l'impuls per desencallar el projecte impulsant diverses reunions amb el teixit empresarial i sindical favorable al Hard Rock. L'alcalde assegura que es demanarà una reunió al Consorci per tal que la presidència doni explicacions i es depurin responsabilitats. Es verdad que como esto es una gestión administrativa que depende de un organismo público, que es el Gobierno de la Generalitat, hay que sensibilizarlos de la manera mejor que se pueda hacer a los efectos de que entiendan que tienen que acelerar el proyecto y que lo que no puede ser es que se retrase tanto una vez más y que el inversor diga que paraliza las acciones. Des de l'oposició salouenca s'ha fet una petició per convocar una junta de portaveus i configurar una declaració institucional favorable al desencallament de Hard Rock.